això, és el que avui presentem. Aquest concert espectacle, el que hem anomenat Catalunya, piano i dansa, i que tindrà dues parts. En la primera part, Joan Manau Valor, el piano, i l'Esbart Sabadell Dansaire amb la dansa, interpretaran el Ball del Ciri, que es balla cada any l'últim diumenge d'agost a Castellterçol. La dansa d'Arenys de Munt, ben viva a la població i que es balla per Sant Martí. El Ball de Majorales, que ballaven les majorales del Roser a Ulldemolins. I la Quadrilla, un ball de segadors propi de Granollers. Tots aquests balls i danses seran interpretades amb les harmonitzacions per a piano del mestre Oltra. Aquestes danses aniran intercalades amb diverses obres pianístiques dels compositors catalans Josep Martí i Cristià i Joaquim Malats Mierons. Thank you.
L'estructura d'aquesta segona part serà molt igual a la primera. Composicions de diversos autors catalans s'intercalaran amb harmonitzacions per a piano de Manuel Oltra de diversos balls i danses catalanes interpretades per l'Esbart Sabadell Dansaire. Primer serà Daniel Sanahuja i Capella, músic que va abastar gran nombre de gèneres musicals, també fent una gran tasca en el món de la dansa tradicional. Després, Benet Casablanques i Domingo, un dels compositors actuals catalans més importants i reconegut mundialment. I per acabar, el nostre intèrpret d'avui, el piano, en Joan Manau Valor, ben conegut pel públic sabadellenc com a concertista de piano, també s'ha endinsat en el món de la composició en diverses obres per a piano, música de cambra, per a cor o cançons per a veu i piano. També amb composicions per a cobla, com el Ball de la Bola de Sabadell, aquest ball popular que es balla cada any per la Festa Major de Sabadell. Entremig, igual que la primera part, s'interpretaran diverses danses tradicionals catalanes a càrrec dels dansaires de l'Esbart Sabadell Dansaire, que compta amb la direcció artística de la Maria Rosa Castells. En el bloc inicial de dansa, dos balls ben diferents. Primer, la Bolangera de la Ribera de Cardós, un ball de plaça ben vistós i alegre. Després, l'Espunyolet del Ripollès. Per acabar, els dansaires ens oferiran un ball vuitcentista, els Bombers Catalans de Barcelona.